El Festival Es Dansa celebra 35 anys. Durant tota una setmana, la creació i la innovació es posaran a disposició de la dansa tradicional. Es podran descobrir els nous llenguatges de la jota de Miguel Ángel Berna, la dansa catalana de la nova creació de l'Esbart Ciutat Comtal o el mestissatge d'influències de Sònia Gómez i Ramon Balaguer, a més de la simbiosi de circ i dansa dels Egura. Una proposta que aposta també per la formació a través del laboratori, un nou espai d'experimentació a partir de la dansa de d'arrel i que comptarà amb el coreògraf Cesc Gelabert. No només el veurem a l'Es Dansa en el laboratori, sinó que el veurem ballant. Li hem demanat que els treballs que ell ha fet, aquests solos que ell ha fet en la seva trajectòria, en què ha begut de la tradició, en què ha begut del llenguatge de la dansa d'arrel tradicional, que els puguem veure. Nosaltres a l'Es Dansa el que volem és mostrar els 360 graus de la dansa d'arrel, no? Aquest any tenim tres números, 10, 35, 40. 10 anys d'espai, 40 de Marboleny i 35 de dansa, que no són pocs. Per tant, aquí hi ha hagut una evolució. Les Preses, 1.800 habitants, n'acollim durant una setmana, o multipliquem per 7 o per 6, és a dir, acollim al voltant de 10.000 persones a les últimes edicions. Per tant, el poble es belluga. Que un municipi petit pugui generar un microclima cultural suficient per un festival d'excel·lència vol dir que hi ha tots els ingredients que hi han d'haver-hi. L'excel·lència pel jovent que coneix allà la dansa i coneix altres persones. I també és una forma d'explicar-nos el món, tota aquesta gent que ve del món aquí. Aquesta finestra d'entrada i de sortida jo crec que és el que ens dona al festival una dimensió de país important. En el pla internacional també es comptarà amb companyies de Guinea-Bissau, Nicaragua, l'Iran, Indonèsia i Bielorússia, entre d'altres.